Amb l'estiu arriba el cinema a la fresca. Es projecten 4 pel·lícules durant el mes de juliol al Casal de Cultura de Valldoreix. I per començar, Argo, que narra la història real d'una operació secreta per rescatar 6 nord-americans a l'Iraq. Dirigida i protagonitzada per Ben Affleck, va guanyar l'Oscar a millor pel·lícula el 2013. Molt bona, val a dir. Ens ha agradat molt, sí. A més feia molts anys que no veníem al cinema a la fresca i ens ha agradat molt venir aquesta vegada, sí. El públic content i amb ganes de tornar. Ja estàvem ara plantejant de tornar a la propera pel·lícula o la següent, perquè la propera em sembla que és infantil. Aquesta no infantil ens ve no molt de toca. gust. Però l'experiència és molt bona, especialment a l'estiu, que ens ve molt de gust sortir una mica així a la fresca durant l'estiu. Un consell de cinema de Valldoreix ha escollit les pel·lícules. Menys la primera, són totes en català i compten amb subtítols per sormuts. El públic de Valldoreix arriba a última hora, omple sempre les nits de cinema aquí a Valldoreix, perquè el món cultural de Valldoreix sempre dic que és un cor que batega i cada vegada batega més fort. Molts han aprofitat fins i tot per sopar a la plaça. Les pel·lícules que queden són Gru 2... De debò que salvaràs el món? Ah, exacte, monada! En Gru torna a entrar en acció, amb cotxes guais, artefactes... Què, van bé? I armes! Moonrise Kingdom... Camina 370 metros al norte desde tu casa al sendero sin nombre. Gira a la derecha y sigue hasta el final. Nos vemos en el Prado. I la catalana Barcelona, nit d'estiu. Jo mai he desitjat que la Judit deixés el seu marit. Albert Ricard. Encantado, soy su novio. Si lo tenemos que esconder un poco tampoco pasa nada, ¿no?